En empreses de recuperació de metalls com aquesta han rebut informació del gremi sobre el tipus de coure que corre pel mercat. Amb aquestes informacions es volen evitar més casos de ferrallers que han comprat material de dubtosa procedència, com els cables sostrets de la xarxa ferroviària o de subestacions elèctriques. Adif ens va facilitar unes mostres de cables que són els que utilitzen ells i que són robats. Tenen unes característiques determinades, com unes muesques, i que és molt possible que un cable amb aquestes característiques i amb una bobina sigui robat. Persona que vingui, grava-la. En comptes de gravar només el material, grava també la matrícula del vehicle, per si les mosques. Els pagaments no es facin en efectiu, fes-ho en compte o amb un taló. Aquestes recomanacions algunes empreses ja fa temps que les segueixen, però amb l'increment dels robatoris dels últims temps s'han reforçat. Normalment el que fem és demanar papers del material que porten de l'empresa on han comprat o li han donat o alguna cosa, demanem un paper conforme és legal, és el que fem. I si no el porten, doncs no li comprem. Les instruccions que es donen són molt clares. Avisar els Mossos sempre que es localitzi una partida de coure sospitosa i mirar de recollir dades dels venedors il·legals. Adif o FECSA són algunes de les empreses més perjudicades pels robatoris. En els últims 6 mesos, per exemple, Adif ha presentat una vintena de denúncies per la desaparició de 32 quilòmetres de cable de coure en diversos punts ferroviaris.